Carlos Javier Acuña és un dels objectius del Mallorca. S'entorn d'Esparaguaià i el seu representant han confirmat a TV3 que hi ha converses per dues futbolistes o moix. Acuña té 27 anys i ara mateix juga a l'Olímpia del Paraguai. Juga de davanter i coneix bé també el futbol espanyol. Ha jugat 86 partits a segona divisió i 16 a primera. En total, Espanya ha fet 23 gols. Acuña ha vestit les camisetes de l'Osasuna, Recreativo de Huelva, Real Madrid, Castilla també i Girona, entre d'altres. I bé, el Mallorca també té altres noms a l'agenda. Un d'ells és Jonathan Pereira. El club s'ha posat en contacte amb el Villarreal per aconseguir la cessió del davanter. En aquest cas, però, el Mallorca haurà d'esperar i posar-se a la cua. Pereira fa la pretemporada amb l'equip Bruguet i el tècnic, Marcelino García Doral, no vol amollar el davanter fins que no tingui definida la plantilla. A més, del Mallorca hi ha 7 equips més de segona divisió que volen els serveis de Pereira. Per tant, no serà fàcil.